l'Atlètic Balears que ho ha tongut a sa mà. Sí, fins al minut 65 i final. Final. El Racing de l'equip de segona divisió A. No ha pogut ser bon dia l'ascens de l'Atlètic Balears a segona divisió. Haurà d'esperar. L'empat 1 davant el Racing de Santander no ha bastat. Amb aquest era el moment exacte en què Manix Mandiola coneixia que l'ascens no arribaria avui. Un cop dur per al cos tècnic i també per als jugadors que s'han mostrat totalment abatuts amb el xiulet final del col·legiat. Jugadors en terra i jugadors que, com Canario, no han pogut aguantar les llàgrimes, s'han enfonsat i no han trobat consol, tot i que familiars empleats els intentaven animar. Un altre dels jugadors que s'ha mostrat molt afectats és Nuha Marong. El català també ha plorat i molt damunt la gespa de son malferit. Un cop dur, un cop que s'ha de pair perquè durant quasi mitja hora l'Atlètic Balears ha estat equip de segona divisió. Pues fastidia el molestar, ¿no? Igual que peor todavía, porque ellos encima pues, se han partido la cara, han corrido, han dado todo lo que tenía y no nos ha bastado. Y la verdad que con poquito podíamos haber pasado la eliminatoria adelante y ellos en un acierto, porque ellos también han tenido media ocasión. Porque un tiro desde ahí, la verdad que ha sido un golazo. Y con otro poquito nos han dejado fuera y es una pena, sí. En la vida no siempre hay dos oportunidades, pero nosotros la tenemos. La tenemos porque nos hemos ganado el derecho a tener otra oportunidad. Y bueno, estaremos jodidos hoy y un par de días, pero tenemos que dar la vuelta a esto. Y seguimos sin perder en todo el año. ¿Y por qué no? ¿Por qué no? No hubiera sido demasiado bonito y demasiado incluso fácil si hubiéramos pasado hoy. L'Atlètic Balears ha cregut en l'ascens després de posar-se per davant amb el gol de penal de Francesc Fullan al minut 40, però al segon temps l'empat del Racing ha acabat amb el somni de pujar a segona divisió per la via ràpida. La primera part de son malferit només ha tingut un color, el blanc i blau de l'Atlètic Balears. Canario ha estat el primer en mereixer el gol. Passada a cap de Nuha i bona acció del davanter que xuta fora per poc. El primer problema pels de Mandiola ha arribat al quart d'hora. Quique s'ha lesionat tot sol en aquesta acció i ha hagut de ser substituït. El lateral, un dels baluards de l'equip, ha abandonat el partit plorant. A la mitja hora els palmesans han reclamat penal sobre Canario. L'àrbitre no ha xiulat res. Pot després arribar l'únic avís del Racing en tot el primer acte. Xut potentíssim de Barral i aturada espectacular amb la canviada de claus. I al minut 40 no hi ha hagut dubtes. Penal clar sobre Nuha i aquesta vegada sí, l'àrbitre el xiula. Fullan assumeix la responsabilitat, bufa abans de llançar, però no falla. Tercer gol del capità guanya en els tres penals que ha xutat. Som el ferit, veia l'ascens més a prop. La segona part està més gris i al minut 66 ha arribat una autèntica poalada d'aigua freda. Jugada assetjada a la cantonada dels càntabres i golaç de Buñuel. El jugador del Racing sorprèn des de fora de l'àrea i afusella claus. A partir d'aquí, l'equip d'Ibanania ha fet tot el possible perquè no jugués més. Cejudo ha vist la vermella per una colzada a Canario. L'Atlètic ha tingut l'ascens a segona amb aquesta ocasió de Canario, al minut 95, però no ho ha pogut aconseguir. Decepció s'ha malferit i primera ocasió perduda. Els blanquiblaus hauran de cercar el seu somni amb dues eliminatòries més. Sí, un pal duríssim i... I res, crec que ha estat una eliminatòria molt igualada, ens hem posat per davant, ho hem tingut a les nostres mans, però bé, té això, petits detalls, crec que una jugada un poc aïllada, l'ha enganxat bé, ha passat davant tothom, i res, per endins. Sí, avui és dia complicat, costarà dormir, però és així, el futbol ens hem guanyat tenir revanxa, tenir una altra oportunitat, en saber què és primers, afrontar... en la màxima il·lusió, com hem fet fins ara, i canviar xip.